Ja n'ha donat moment de venir. Arribem al Premi Gran de la Nit, el Premi Salomó, el millor grup del concurs. Aquest premi l'ha decidit el jurat especialitzat i consisteix en fer mai la Júlia, que ja s'ha tocat a la gent que no surt a l'escenari. Avui ha tocat la gravació i edició d'un disc en la direcció d'un productor professional. Una campanya de publicitat a Televisió de Catalunya, Catalunya Ràdio i a la revista del Grup de Rock. Protagonitzaran una portada de la revista Enderroc. Faran una gira per Catalunya amb 5 concerts promocionals. Gravaran també un videoclip, es veurà per la tele. Signaran un contracte discogràfic. I també rebran promoció del Club 3C, el Club de Cultura de Catalunya. I la vella gallina, jo. Entreguen el premi la iaia, guanyadors. Ara hem de dir un nom molt important. Hola. Bona nit. La sou de la mateixa comarca, eh? Es nota aquí. Feu una cosa difícil, no sabeu tots, joder. No. Va. I el guanyador del Sant Arnau 2011 és... Nandu! I aquí teniu els guanyadors del Sona Nou 2011. Moltes felicitats, Quindó. No s'ho creuen. Volia alguna cosa, Moix. Primer de tot, volem donar les gràcies als nostres pares perquè avui els meus i el del Roger no hi han pogut ser. O sigui, els nostres, no hi han pogut ser, per coses personals, moltes gràcies, perquè si no fos per ells no haguéssim començat mai a la música, o sigui que ho dediquem a ells, a les nostres famílies per donar suport i a tota la gent que ha vingut avui aquí. Va ser realment espectacular. Que faci la millor experiència del nostre vida. Gràcies a vosaltres, senyor. Felicitats. Merci. De Mamsels, els Bremen. Una pinya que serà el 2011. Tenim els Bremen per aquí també. Els Bremen també surten en aquesta foto de família. M'agradaria que cantéssiu tots els altres noms, sisplau, perquè s'ho mereixen, de veritat. Ells han fet d'això la millor experiència de les nostres vides, de veritat. Els nous piquen de mamsels Bremen. Bremen. I en du. Bé, atletes, abans d'un escenari, atletes, podem sortir. Moltes gràcies a tots. Ja heu vist que era una mentida, que hi havia molt bon rotllo entre tots els finalistes. Moltes gràcies, felicitats a tots, perquè tots us heu endut el vostre premi. I ara, com a convidat del Sona Nou 2011, s'ha emportat
Bé, a tothom, moltes gràcies per haver vingut. Us recordem que l'any que ve tornarem a conèixer noves bandes, nous grups, nova música que es fa a Catalunya. I ara ens deixem amb el grup La Iaia. La Iaia, nois. Hem de sortir que ha d'actuar La Iaia.